Sortim de la Bisbal del Penedès i a uns 10 quilòmetres esmorzem a Masllorenç. Un cop passat Rodonyà i Vila-rodona, ens trobem al riu Gaià, que l'haurem de creuar diverses vegades. Passem a Aiguamúrcia i arribem a Santes Creus. Continuem pujant, passem per les Pobles i arribem a Can Somell. Farem el torrent de Sant Marc de baixada, uns 10 quilòmetres. Arribarem a Torregassa i, per fi, arribarem a la Bisbal del Penedès. Després de fer uns 10 quilòmetres per pistes i senders, arribarem a Masllorenç, poble natal del Juanra, on farem una parada per esmorzar. Continuem la ruta i passem per Rodonyà i Vila-rodona. Ens trobem amb el riu Gaià, que l'haurem de creuar diverses vegades. Alambre de acero. ¿Sabes qué te digo? Que no voy a mojar el pedalier. Los levantas, los pies. Deja ahí, cuidado. Dejarlo pasar. Oye. Sur, cuidado. Rafa, espera un momento que me subo encima tuyo. Míralo, sí señor. Un pedazo, tío. Rafa. La bicicleta nos ha volcado. Rafa, 3 euros y me subes a Cocoleta. Sí, pero los pies se te van a quedar fríos, helados. Intenta hacer lo tuyo. Ya lo tengo puesto. Hostia, no. Se me ha clavado la rueda. Se me ha clavado la rueda de adelante. Tira las zapatillas que te las cojo. Coge la peso que no se le quite el aceite a la No, tira zapatillas que te las cojo, Pedro. ¡Fresquita está! ¿Sabes que yo te tiro la zapatilla al agua? Un cop aconseguit passar el riu Gaià, continuem la ruta i passem per Aiguamúrcia per arribar a Santes Creus. Continuem pujant i passarem per les Pobles. Arribarem a Can Somell, on unes tanques es barren al pas, però res atura uns camacos. Bueno, només els van esperar una miqueta. A partir d'aquí ens queda el millor de la ruta, la baixada del torrent de Sant Marc, que són uns 10 quilòmetres. Passem per Torregassa, arribem a la Bisbal del Penedès i agafarem els cotxes per anar a dinar a Llorenç del Penedès.